Un poco encaminada a lo que ya preguntaban mis compañeros, porque no paramos de escuchar recomendaciones de expertos diciendo que hay que evitar el contacto, que hay que evitar el tardeo. Ayer el presidente Ximo Puig decía que le preocupaba la situación y apelaba un poco a la responsabilidad de cada uno, pero todavía no se ha prohibido un poco ese tardeo. Estamos en vísperas de fin de año y hay muchos locales que apuestan por un cotillón diurno, por ejemplo, por cambiar la hora de la fiesta. La Comunidad Valenciana es una de las comunidades con mayor incidencia y mi pregunta es si, aunque acaba de decir, ¿no?, que las decisiones van un poco día a día, si se plantean de cara a este fin de año, que está a la vuelta de la esquina, endurecer esas medidas. Un poc en la línia que contestava abans, no? No se pot descartar cap mesura, per un costat. Però també jo, quan diuen, encara no s'ha prohibit, dius, en sèrio? En sèrio? No sabem tots que el més segur és quedar-nos a casa? Minimitzar les relacions? Ho sabem o no? Ens tenen que tractar com a xiquets? En quants puestos han vist vostès prohibido banyar-se i cada any trauen un ofegat d'ahí? Estava prohibit, sí. N'hi ha un ofegat, sí. Pues si posa prohibido bañarse o no bañarse, pero si posara recomendado no bañarse, esto es peligroso, pues la recomanació això com que te la tens que prendre? No sé. Hi ha un acantilat, és que no tenia tanca l'acantilat. Home, però vostè no sap que si hi ha un acantilat i vostè s'acosta es pot caure una soplada de vent? Hem de ficar tanques en tots els acantilats? Hem de posar en cada 3 metres un acantilat prohibido tirarse, asomar-se o poner-se en riesgo? ¿En serio? És que a mi també, esta cosa de que tenim vostès que prohibir-ho, home, pues si estem dient, oigan, màxim 6, se recomana que no siguin més de 2 unitats de convivència, se recomana que tinguin vostès posar la mascareta quan estan en casa, en la família, si no estan clavant-se la cullera en la boca. Hem d'anar a posar la cullera a nosaltres? És que no sé, de veres, Claro, es que si no lo prohíben, y si se prohibís també, sempre n'hi ha un ofegat. Què podem posar a un en cada porta? Quanta gent coneixen vostès que s'han juntat més de 6 estos Nadals? Estava prohibit? A que en coneixen tots vostès que gent que s'ha juntat més de 6? I a lo millor alguno de vostès també, no m'ho diguen, per favor. Que luego me toca posar en coneixement de l'autoritat competente. Què coneixen vostès? Entonces, què fem? Que així la vacuna som nosaltres. Insistís, que Batiste estiga vacunat no vol dir que el germà, l'amiga o la mare no depenent estiga vacunat. La vacuna en aquest moment seguim sent nosaltres i la nostra actitud i la nostra responsabilitat. Podem prohibir? Claro, podem prohibir-ho tot. Mire, jo ja els ho dic. Oiga, no isquen de casa esta festa. En la seva unitat de convivència i a la mar de bé. I en la videoconferència fan vostès les felicitacions de l'any nou amb els amics, família, qui vulguin. A través de la videoconferència no se contagia. Això sí que és una certesa que tenim. Entonces, no sé, de veres. Jo crec que som tots ja majors per saber el que tenim que fer i el que no. I les restriccions estan ahí. I encara estan les restriccions, sabem vostès perfectament que algú se la salta a la torera i algú inclús ho fa públic. Ara tenen ixe trellat. És o no? Doncs ja està. Ara, si això continua en aquesta línia, doncs al final, si així la gent només entén el palo y diente tieso, doncs no sé, a mi m'agradaria que se pogueren fer les coses d'una altra manera. I quan Sanitat recomana que se faci no sé què, saps? Això, més que una recomanació, és plata o plomo, no? Mesures o contagi. Entonces, prenguem-se les recomanacions com algo serio, perquè és molt serio.
Més coses.